Molt bona tarda, com va aquesta primavera que ens porta canvis de temps? Bé, avui obro la meva finestreta per parlar de temes de medi ambient amb una convidada que en sap molt de tot el tema natura, de com viure amb un equilibri amb ella, i és la fundadora de Rafael Sedent, que la veig per aquí. A veure si ens podem connectar. I el que deia, parlarem de medi ambient, com ella, amb la seva experiència ara que viu a Andorra, quines recomanacions ens podria fer. Hola, Hola, molt bona tarda. bona tarda. Què tal? Molt bé, i tu com estàs? Molt bé. Em sents bé? Sí, Perquè sí, perfectament. em poso els auriculars, però justament abans d'ahir, amb un directe que vaig fer, no se sentia bé i li vaig aprovar sense els auriculars, a veure si avui se sent millor que l'altre dia. Doncs mira, jo amb auriculars estic molt bé ara. Perfecte, doncs comencem, si et sembla. Estava comentant que avui parlaré d'un tema que a mi m'apassiona perquè al final forma part de la meva vida, de la meva oficina, com dic sempre, que és tot el que té relació amb el medi ambient. I aquí també podríem incloure inclús la meteo, el canvi climàtic, no? Però ens centrarem una mica en tu i en què fas i per què ho fas i què ens pots ensenyar els que, diguéssim, hem nascut i crescut, ni que siguin pobles, però més asfaltats que potser on tu has passat part de la teva vida. Llavors, si vols, et convido que et presentis, benvinguda, i l'espai és teu. Pues moltes gràcies, Diana, per la invitació. És un plaer. I, i bueno, jo soc Areli Hernández, com ho has dit tu. Jo soc d'Honduras. Vaig néixer en una família una mica numerosa i la veritat que sí, com ho deia, no I una mica bastant, que una mica bastant, sí. I bueno, com et deies tu, vaig néixer en un entorn molt diferent al que ara, per exemple, ara, en el que vivim ara, no? Aquí. I, i bueno, mm, és un lloc, a Honduras, una zona, que els meus pares van arribar fa més de 40 anys i van decidir viure d'una manera molt diferent, perquè, per exemple, la resta de persones de la zona, al moment que van arribar allà, van decidir, per exemple, de tallar tots els arbres, no? De deforestar i de posar vaques, no? La ramaderia, i els meus pares van dir que no, que ells no volien això. Doncs, clar, nosaltres sempre, com fills, no? Estàvem sempre envoltats de natura. El bosc per nosaltres era una part important per nosaltres i ho continua sent igual per nosaltres. Doncs el respecte, no, que teníem pel bosc i pels animals, o sigui, eren conscients, no, de la importància de cuidar-ho. I, i bueno, és... aquesta educació de tenir respecte per l'entorn, això era una cosa més aviat exclusiva de l'educació de la teva família, o penses que la zona o el país en el que vas passar aquests anys realment té més consciència, ara que pots comparar vivint a Andorra, que amb aquesta part del món? Com ho veus tu? Com ho vius? Eh, per una banda, lastimosament sí que és només de la meva família, o sigui, no és de la societat, o sigui, no venia ni de la societat, ni de la comunitat, ni de dalt, de la política, ni de res, sinó més bé de la família. Era una família molt diferent en aquesta zona i, i ara i continua sent així, o sigui, la gent encara li costa agafar no, el fet de que digui, bueno, sí, necessitem cuidar perquè necessitem viure d'una manera diferent, no? Per poder mantenir aquests tresors a llarg termini. I sí, sí, va ser només de la família. No sé com ho... Imagino que va ser un canvi que van fer els meus pares abans de tenir, no? De plantejar tenir aquesta família i de dir, volem que sigui d'aquesta manera, no? I transmetre aquest coneixement. Perquè al final són valors, una forma d'entendre el món
I per què neix a Rafaeles Eden? I per què el Eh, nom? Perquè si el nom té algun significat concret, i per què neix? sí, vale. Des de molt temps, el meu pare sempre parlava d'un paradís, no? Que nosaltres, com seres humans, teníem la capacitat de crear el paradís a la Terra, no? I ho deia d'una manera més real, no? No tant amb idees, sinó que amb fets. I, i sempre parlava de fer coses, energies renovables i de... O sigui, tot com compatible amb el bosc, però també amb tecnologia, no? I, però no ho tenia com un projecte tant com ho hem fet nosaltres ara, transmetre-ho més cap a fora, sinó que més cap a dintre ho tenia ell, perquè clar, en aquell temps era diferent, no? Ara en les xarxes socials i tot això és més fàcil. I, i doncs ell va ser assassinat el 2004, o sigui, una mica va venir per tot això del cuidar del medi ambient, no? Perquè quan et fiques tu a cuidar l'aigua, a la terra, no? I els boscos, la gent no ho entén massa bé. I va ser molts enemics. Per mig, Perdó, no el vaig escoltar. que no ho entén o potser hi ha massa interessos econòmics pel mig. Les dues coses. Les dues coses. Clar, una, si no l'entenen és perquè no han rebut aquesta informació, no? Aquesta importància que té el bosc, perquè al final estem destruint el nostre planeta, no? A lo millor estem acabant amb els arbres que estan a la capçalera de les fonts d'aigua, que és l'aigua que necessitem beure. I clar, això no som conscients d'aquest tema. Doncs per tot això, i mira, va ser molt curiós perquè un dia abans de que el meu pare va anar a treballar a la comunitat per portar el projecte de l'aigua potable, un dia, sí, un dia abans va estar treballant allà i el dia següent ho van assassinar. Sí, és fort i bueno, a partir d'allà nosaltres, clar, va ser un impacte molt gran per la família, perquè clar, era un líder, sí, per nosaltres, amb la meva mare, o sigui, la meva mare també estava allà, també al peu del canyó. I, i a partir d'allà va costar bastant per nosaltres el fet de dir, vale, què fem ara, no? Perquè no podem deixar aquest projecte així com si res. I van començar a poc a comentar amb la gent, amb amics i amb gent coneguda i van dir, vale, pues, com ell deia sempre, parlava de l'Edem, van dir, bueno, posarem l'Edem, però també de Rafaeles, no? Perquè d'alguna manera nosaltres allà ens coneixíem com Rafaeles, però d'una manera despectiva, no? Los Rafaeles. Però nosaltres vam donar la volta, digue, Perquè el teu pare es deia Rafael? Rafael, sí, perdona que no l'havia dit. I ho deia d'una manera despectiva i nosaltres vam dir, mira, pues, utilitzarem d'una manera bé, no? Clar. I posarem al projecte Rafael Eden, Molt bé. no? I va ser així com va sorgir el nom. Vale. Perquè sempre m'havia creat l'atenció un nom primer tan llarg i després pensava, és que deu voler dir, doncs ara sabem tot el sentit que té. I com és que vens cap a Andorra des d'un lloc així tan idíl·lic i tan salvatge, si es pot dir? Te vens a Andorra, que és el paradís del consumisme, com aquí qui diu, aquest canvi. Bueno, va ser abans va venir una germana, el 2008, a Barcelona i el 2013 vaig venir jo. També vaig estar un temps a Barcelona, més o menys 6 anys vaig estar a Barcelona i després vaig conèixer una amiga, bueno, vaig conèixer, sí, i em va convidar a Andorra i res, va conèixer aquí, en un estadi que vaig estar aquí, vaig conèixer la meva parella d'ara i al final em vaig quedar aquí. Clar, que també fa coses... Sí. De lo que Andorra deu ser les poques empreses que produeixen alguna cosa, perquè la majoria d'empreses d'Andorra, per si no coneixen de serveis, i m'incloc com a autònoma, jo no produeixo coses físiques, sinó idees, no? I al final són serveis. Tu, com a persona que has crescut al mig de la natura,
l'arribar aquí a Andorra i haver vist els dos mons, per dir-ho així, que podríem aplicar fàcilment, creus, que no estem fent en el nostre dia a dia com a ciutadanes individuals? Què creus que hauríem de fer? Jo, per exemple, veig molt clar, visc al Tarter, que no pot ser de cap manera que en tot el Tarter tinguem un punt de recollida selectiva a 1 quilòmetre. La gent no estàs fomentant que la gent se pari, no? La gent no va... Bueno, jo dec ser l'única boja de tot el poble que va amb una bossa de plàstic, amb el cartró i amb tot separat, no? Però, clar, són coses que a mi em xoquen, tot i que no he viscut com tu. Llavors, suposo que deus veure un munt de coses fàcils de fer, amb un cost potser inclús molt reduït, que podríem fer per millorar el nostre impacte diari en l'entorn on ens movem. Va, explica'ns alguna cosa que podríem fer. A veure, sí que és veritat, o sigui, es pot fer bastant a nivell individual. Com ho deies tu, la separació de residus des de casa, no? I això és molt important des de la família, no? Això és superimportant, perquè al final és la primera escola, no? A casa. Però després també en comunitat també podem fer coses i moltes coses podem fer. Per exemple, a mi em crea molt l'atenció el que és residus orgànics, que això ho trobo que és una cosa molt bona. O sigui, això s'ha de tornar a la terra. Això no s'ha de tirar com un residu tòxic, que al final està ja barrejat amb plàstic, barrejat amb tot. No pot ser. O sigui, així estem perdent una part de matèria orgànica que es faria molt bé per mantenir aquest tresor que és el sòl fèrtil, no? I això, no sé jo com... A lo millor sí que es podria fer a nivell de país, o un país tan petit, jo crec que perfectament es podria fer. Però sempre em fixo molt als camps de tabac, que aquests camps estan molt àrids, perquè sempre hi ha massa... O sigui, cada any, no? Estan cultivant, i no es veu un sòl viu. I jo crec que seria una de les coses que es podria fer. Si no, el que es diu, bueno, fer guaret a nivell teu que has crescut amb la cultura del respecte per l'entorn on et mous, a per exemple, què creus que haurien d'aprendre sí o sí o de quina manera? Perquè jo recordo amb el meu fill que a la Vall d'Aran hi havia una escola rural que amb aquesta escola tenien molt contacte amb tot el que hi havia a l'entorn. I viure a la Vall d'Aran, que és un lloc superturístic com Andorra. Però el concepte d'aquella escola rural era molt diferent. Els nens sortien a fora si hi havia neu amb els esquís de fons. És a dir, estava com l'educació molt integrada dintre de lo que era la natura que envoltava aquella escola. No sé, tu, com has crescut, si ens podries donar també alguna idea de què es podria implementar a les escoles d'Andorra. Jo crec que és això, o sigui, començar també a ensenyar, no?, amb fets, no? Perquè està bé donar la teoria, però a vegades la teoria es queda en res, perquè fins que no facis aquella activitat no seràs conscient de lo que això implica, no? Per exemple, ho vam veure en la recollida de borilles que vam fer aquests mesos passats. Els nens es quedaven, o sigui, els nens que van venir es van quedar amb això i alguns pares deien ara, és que encara ho continuen fent. O sigui, és una cosa que és molt petita, però que al final és molt important. O sigui, si ja comencem a educar aquesta generació d'aquesta manera, amb fets i donant exemples, això ja seria un canvi del futur. Jo veig, d'aquesta manera ho veig bastant. I tu què vens això d'un país on hi ha una natura exuberant, es pot dir així, que a nivell, ja anem pujant com a estrats, no? Primer individual, a l'escola, a nivell govern, què hauríem de tenir, o sigui, de dir, bueno, és que hauríem de tenir sí o sí tal llei o regular el que sigui, no sé. Jo estic amb el tema del soroll, que per sort o per desgràcia estic en línia recta amb una presquí,
que està a cel obert i llavors doncs, de les 4 de la tarda a les 10 de la nit durant la temporada doncs, és inassumible estar a dintre de casa tranquil·la, no? Llavors, que, per exemple, aquest local tingui un permís d'obertura perquè la contaminació acústica que fa és increïble. Llavors, no, tu ens podries també dir, ostres, doncs crec que, no sé, 3 punts bàsics que com a estat hauríem de tenir, 3 idees que ens poguessis donar des de la teva experiència. Per mi, o sigui, de la meva experiència, poca experiència realment a Honduras, perquè vaig venir molt jove realment a Espanya, jo crec que hi ha molts punts que són molt importants. O sigui, el benestar de les persones que habiten un país és lo primordial, no? I això s'està veient cada vegada menys, no? Que gaudim de més drets, no? Per exemple, el dret, les persones que amb les torres, o un exemple, no? A els edificis que s'estan fent, se li està traient la llum, s'està traient el sol a les persones. O sigui, això és un dret, o sigui, això no pot ser que estigui passant alguna cosa així. O el que deies tu, el soroll, és una altra cosa, o sigui, no és qualitat de vida, això. Correcte. I clar, i després hi ha moltes més coses a nivell de país que es podien fer. Per exemple, el medi ambient, a nivell de medi ambient, és que tot, o sigui, això hauria de ser una cosa que no s'hauria, que hauria de ser sagrada, no? Per exemple, les espècies, no? Les espècies autòctones, no? Això hauria d'estar protegit. Els boscos, per exemple, o sigui, per mi, els boscos, que estic acostumada a veure aquests boscos que deies tu tan exuberants, però també és perquè tenen molts anys aquests boscos, o sigui, són boscos antics, com diuen ara, boscos madurs, no? Que són arbres que porten molts anys. Això és que és una joia. I aquí a Andorra jo crec que no queda. O sigui, jo no tinc coneixement de boscos antics aquí a Andorra. No sé si queda algun. De fet, tinc constància de bona font, i em dedico a la comunicació, no diré la font, evidentment, que amb un projecte d'interès nacional s'han arribat a talar arbres centenaris. Això a qualsevol altre país d'Europa seria un delicte contra el medi ambient. I, en canvi, aquí, en nom d'una obra d'interès nacional, doncs es fan aquestes aberracions. I realment també, no sé si estaràs d'acord amb mi, jo trobo a faltar un moviment potent civil de defensa justament de tot el medi ambient. No sé si és una mica també la filosofia de Rafael Sedén, de començar a conscienciar la societat perquè es mogui més, perquè a més aquí a Andorra, també per la casuística del país, molta gent té por de manifestar-se per qualsevol cosa, ja no sigui pel medi ambient, sinó per defensar els drets lingüístics, per moltes coses, perquè després el típic que et fan, i ho dic perquè jo ho he viscut en els darrers 2 anys, si poses una cosa a les xarxes que molesten, a tu no et diuen res, però truquen a un client teu per a veure si et fan callar, saps? Llavors, és una forma de coacció diferent de la que hi ha d'altres països, però al final no es veu tant, perquè no és una agressió física, però al final acaba sent una agressió econòmica perquè t'estan dient o calles o te rescindim el contracte. Claro. Greu. L'activisme, segons quins països, és molt perillós físicament, però a d'altres és perillós econòmicament. Surt molt car. Llavors, no sé com ho tens tu pensat. Això és el que volia dir després, perquè, per exemple, a Honduras, clar, com deies tu, o sigui, les persones que se dediquen a això, a cuidar el medi ambient, allà el risc és perdre la vida, no? Al final, o sigui, i d'això aprens perquè si vols posar-te això, ho has de saber i has de tenir valor. Doncs una cosa important és el valor, no? O sigui, a què tens por, no? On està el teu límit de suportar què, no? Clar, sí, ser conscients, clar, també, ser conscients perquè també tenim que cuidar la vida, perquè al final també, si volem continuar fent aquesta feina, doncs tenim que també cuidar la vida. I
Rafaeles, quina seria la funció de la branca d'aquí d'Andorra? Aquí, bueno, és també una part, donar a conèixer o sigui, són com dues parts importants, no? Donar a conèixer el projecte d'Honduras i també fer coses per Andorra, no? Perquè també estem vivint aquí i també tenim que aportar i hi ha moltes coses a fer també aquí a Andorra. I el que deies tu, la part social, o sigui, a nivell polític es pot fer moltes coses. Això és veritat, no? Estem d'acord. Però també la població també pot fer molt. O sigui, podem aportar inclús, o sigui, units podem arribar a fer moltes coses importants. No? Té molta força la unió i això és important. O sigui, buscar, si no ho podem fer de manera individual, buscar projectes, buscar associacions, Hi ha moltes associacions que estan fent coses i també bueno, es pot anar buscant també per altres bandes per a veure de quina manera també es pot contribuir. De tot el que tu recordes de la teva infantesa, per exemple, abans deies una família bastant nombrosa, si ho he llegit bé, 15 germans? Sí. Déu-n'hi-do. Segur que estàveu superentretinguts sempre. Treballant en equip, clar, van començar molt petits a treballar en equip i això és molt important. Treballar en equip. Que vas tenir de quan eres petita? Perquè vas venir en quants anys, m'has dit, a Espanya? A Barcelona de 23 anys. Amb 23. Bueno, ja tenies, sí. Ja pots tenir res. Amb què et quedaries si diguessis, bueno, he d'agafar 3 aprenentatges que vaig fer durant aquesta primera etapa de la meva vida, quins serien? Una seria el fet de ser conscient, no? de cuidar la terra, no? De cuidar l'entorn. I altre, a les persones, no? També el respecte a les persones, perquè quan tu respectes a una planta o a un animal, al final sí o sí respectes a les persones també, no? No pot ser una persona que està cuidant el medi ambient i que cuida els animals, no? I la tercera seria la importància de continuar aprenent, no? Aprenent també de tot, no? De les persones que tens al voltant i la curiositat també de buscar més enllà, no? Perquè no ho tenim tot après. O sigui, tenim moltes coses que aprendre cada dia. Bueno, part de ser maco, el que dius, crec que és totalment aplicable al dia a dia de tots nosaltres. Tenim per aquí després que deixem el vídeo penjat per si algú ha arribat tard. Jo t'havia dit més o menys si em regalaves 30 minuts, com faig sempre amb tothom, perquè després he pensat que la gent no ho pugui veure. No sé si per anar acabant, tu també ens volies explicar alguna cosa més que jo no t'hagi preguntat? Bueno, una mica del projecte, no? Que estem aquí a Andorra, fa un any més o menys que hem començat a l'associació i a vegades anem fent com una mica per exemple, la vorillada, no? Activitats. I volem continuar fent així, no? Per aportar al país i també convidar la gent, no? Que també s'apunti i tenim també les xarxes socials, la pàgina web també del projecte. També el projecte d'Honduras també, si la gent està interessada, doncs també poden venir. Busquem tant talents, o sigui, una mica de perfils molt diferents, no? Perquè això, per tenir unes solucions més globals i més holístiques, doncs tenim que comptar amb gent de diferents perfils professionals, no? Que és molt important. Per exemple, de bioconstrucció, persones que sàpiguen de bioconstrucció, o apicultors, no? Que és algo molt important, molt, molt important. I disseny de permacultura, no sé si hi haurà algú també que sàpigui de permacultura, que és algo molt maco. I bueno, aquestes coses. Quan dius busquem, perquè es dona llocs de treball o es fa via voluntariat? Com ho feu, això? De moment seria voluntariat, o més que res voluntariat, sí, voluntariat, però no tenim un programa perquè venim començant ara.
sinó que és gent que potser que digui, mira, doncs sí, m'agrades, soc aventurer i vull fer-ho, no? I vull fer una visita o vull parlar i veurem a veure què passa. Vale, perquè No? tenim un espai de terra, entenc? Si ho vols explicar una mica més. Sí, el projecte en si, vale, sí, perquè crec que no ha quedat molt clar. El projecte són 600 hectàrees de terra, és bastant, eh? Hectàrees. 600 hectàrees, sí, és bastant, però, a veure, per nosaltres sembla molt, però realment per a espècies, per exemple, ja tenim espècies com el tigre, el tigrillo, que aquests animals són caçadors i necessiten molt espai, no?, per viure, perquè són territorials. És poc per ells també això. Però bueno, tenim al final aquest espai s'ha creat com un refugi, perquè al voltant està tot forestat, clar, al final és l'únic nucli que queda per escapar, no? I sí, comptem amb diverses fonts d'aigua dintre del projecte, tenim un riu molt gran al mig de les 600 hectàrees, que és com la part maca, no?, i única d'aquella zona. I bueno, estem implementant diversos com projectes perquè sigui més sostenible, no?, a nivell ambiental i tot això. Per exemple, amb les abelles van començar l'any passat, que vaig saber, no?, del concert que van fer per les abelles. Sí, és veritat. I ara ja tenim 25, més o menys, de ruscos així d'abelles i està funcionant molt bé, la veritat. Del projecte Hondures, què seria el més complicat de tirar endavant? Pot ser el mateix projecte potser l'oposició, el que tu deies que la gent no acaba d'entendre gaire, no sé si dels veïns, governamental, perquè al final ens trobem molts països tipus Hondures que la gent el que tu deies, no entén la importància de conservar segons quins espais naturals i van a, bueno, doncs el que també hem vist a d'altres llocs del Pirineu, tampoc ens enganyarem, no? De vinga, talar arbres, posar cases o posar altres coses perquè era digne fàcil a llocs complicats de viure. Ai, perdona, no t'he escoltat el final de la pregunta. Sí, que què seria el més complicat de gestionar el projecte Hondures? El més complicat és, bueno, una mica semblant amb factors diferents, però ho mateix al final, no? Perquè allà és la ramaderia. L'any passat que vaig estar allà al març, estaven tallant un bosc, que són boscs antics, com a mitja hora més a dalt del nostre projecte, de la nostra propietat, estaven tallant un dels últims boscos. O sigui, això afecta moltíssim, perquè al final és la mateixa zona. I la ramaderia, o sigui, la gent, és que tothom té ramaderia, o sigui, és una immensitat. Tu veus cap a fora de la nostra finca i és que no veus cap bosc. Això dificulta molt, però nosaltres estem convençuts que a través de l'educació, o sigui, al final per això és complicat, perquè són moltes coses a la vegada que s'han de fer, no? L'educació, al mateix temps has de protegir perquè l'has de fer, perquè si ho deixes abandonat no durarà res. I també veure de quina manera ho fem sostenible, no? Perquè també implica gastos mantenir aquest bosc. Doncs d'alguna manera s'ha de veure com és sostenible. Bueno, doncs, convido a tothom que segueixi el perfil de Rafael Esserén, Torra o els dos, i que qualsevol dubte que tinguin te poden escriure i els hi contestaràs amb tota la informació que convingui. Per si algú ha entrat tard, deixarem el vídeo també penjat, que sapigueu que demanen voluntaris per ajudar a tirar endavant aquest projecte, així que recupereu el vídeo i escolteu atentament el que he estat parlant i explicant. I la veritat és que jo t'agraeixo el teu temps, però també això, aquesta tasca que intenteu fer pedagògica, perquè, com he vist, estava connectant amb Concòrdia, que vam estar parlant també abans de les eleccions amb aquest partit, doncs que semblava que tenia bastant clar tot el tema que s'havia de conservar dintre del que és possible en el món en el que estem i tot el que tenim a Andorra, doncs, el medi ambient. Doncs tant de bo aquest nou
nou Consell d'Administració, aquest nou govern que tindrem a Andorra, doncs, hi hagi algú ben conscienciat i, com dic sempre, necessitem transversalitat, perquè al final no fem res si sol és medi ambient, o sol és turisme, o sol és territori, anar tot de la mà i fer plans ambiciosos i amb un punt bàsic que tu has dit des d'un principi, que és el benestar de la població. I per a mi la població és tot, no sol de dos potes, sinó de quatre potes, formem part d'un tot, i Andorra, sense la natura que ens envolta, doncs tampoc seria el país atractiu que és. Per exemple, jo mateixa no estaria vivint aquí si no hi hagués la natura que hi ha, perquè no hagués vingut mai. Així que convido, si més en algun polític des d'aquí, una acció valenta, tant per conservació com per pedagogia de tots els residents i dels visitants d'aquí d'Andorra, perquè justament tornant al tema de les borilles, quan veus cada dia les desenes, centenars i milers de borilles que tenim pels nostres carrers, doncs a mi és que em fa mal al cor, perquè és una cosa tan fàcil. Si portes la cigarreta en un paquet, doncs acabes de fumar, l'apagues i ho fiques allà, que és que no és un pes afegit. I també tornant al que tu havies dit, els nens, no? Jo també que vaig anar aquí a Canillo a fer fotos, doncs em va sobtar molt la reacció dels nens que es portaven les mans al cap quan van veure la quantitat de borilles que hi havia i lo implicats que estaven, no? Perquè semblava que venien els nens a acompanyar els pares, al final, almenys amb la gent que jo vaig estar, van ser els pares a acompanyar els nens i nenes allà recollint tot el que hi havia i realment són accions que fan conscienciar i veure la problemàtica diària que tenim, no? Així que encantada d'haver pogut parlar amb tu i esperant que feu moltes més accions i a veure si podem posar entre totes una mica de granets de sorra per anar construint un país millor i sobretot més amable per la gent que... Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu, Diana, per la invitació i esperem veure's aviat. Això mateix, una abraçada molt forta. Una abraçada. Adéu. Adéu, adéu.